Hem presentat aquí, a l'Espai Chef Capravo, l'oli de collita nova, mestral de la cooperativa de Cambrils, que ve Capravo a apostar per aquesta proximitat, per aquest producte fresc i per donar idees de com cuinar-les a casa i no donar l'esquena a aquesta cultura culinària nostra que és tan sàvia. L'oli per nosaltres és el nèctar de la cuina, és un producte que ens agrada molt, tenim la gran sort de que el nostre poble és un poble productor d'oli. L'oli nostre és 100% oli verds extra d'oliva, arbequina, que ahir al matí aquestes olives encara estaven dalt l'arbre. O sigui, ahir al matí estaven dalt l'arbre, a la nit us hem premsat i avui us hem portat aquí, recent fet, sense filtrar i sense res, tal com surti. Això és un orgull poder fer un oli d'aquestes característiques. Fer memòria, que és el millor greix que podem prendre, i hem fet una barreja de bolets, l'hem fet a la vinagreta, que és com un roc a la faixa a casa, que és una semiconserva, i llavors hi hem fet uns fideus de bordo. Com que hem fet un receptari en mestral, aquests macarrons en el receptari són fideus cremosos de sèpia, i ara ho tenim a degustar. També hi ha la part dolça. A la part dolça hi ha un cake flonjo de xocolata fet amb oli d'oliva i unes magdalenes amb oli d'oliva i ametlles, que per esmorzar són la bomba d'energia. De les propostes que ens han fet, tant el xef Sergi com la Carme Ruscalleda, molt de sabor en cada plat. Ara estem en un moment magnífic, en un moment excepcional, que és el de primera premsada, un moment que l'oli es versa amb una aquarel·la. Home, apropem-nos ara en aquesta plena temporada d'aquesta collita que té aquest color i aquest sabor tan fruita. L'Espai Chef Capravo em semblava molt interessant per aquest diàleg tant del productor, que ens explica aquest producte de màxima qualitat, aquest producte de temporada, i la seva elaboració per part de cuiners professionals. Espais com l'Espai Chef Capravo aporten moltíssim a cuiners com nosaltres, perquè és un contacte directe on podem ensenyar el que fem. El sector primari el tenim en perill. Si el perdem, hi perdrem tots. La nostra cuina perdrà identitat, singularitat, sabor, perdrà luxúria de plaer gourmet i perdrà salut. Per tant, valoro moltíssim aquests 10 anys de Capravo d'acompanyar aquest producte de proximitat. Fent 10 anys del programa de proximitat de comarques a Capravo, la nostra valoració continua sent positiva i per això la nostra aposta per la proximitat dels seus productors i els seus productes encara li queda molt de recorregut per anys.